vam tenir una ambaixadora a Catalunya. La nostra pubilla, càrrec que malauradament ja no existeix, va ser pubilla de Catalunya. Va ser l'any 1993 i la coronació d'Imma Sallés li va valer aquesta plaça al barri de la Granada. Recuperem ara les paraules d'aquella jove quan acabava de ser coronada. Tenim aquí avui amb nosaltres l'Imma Sallés, que ha estat nomenada pubilla de Catalunya. Enhorabona, Imma. Gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé, encara no m'acabo de creure. Què vas sentir ahir quan et van nomenar pubilla de Catalunya? És que... sens tanta... és una felicitat tan gran, perquè... no, és que no sé com explicar-ho, la veritat, eh? Sento una il·lusió... penses, pubilla de Catalunya, i penses que et ve una mica gros, però llavors penses, clar, t'han triat, i penses moltes coses de cop, i la veritat encara no tinc, encara em falta molt, he de pair-ho molt encara. Clar, primer pubilla del barri de la Granada, després pubilla de Cardedeu, i ara pubilla de Catalunya. Sí, el juliol em van escollir els del meu barri, si no, no sabia qui, és clar. Llavors, a l'agost, el poble, per vot popular, em van escollir. I ara al maig, que ja és diferent perquè és ja amb jurats i has de fer un examen, llavors m'han escollit pubilla de Catalunya. A mi m'agrada molt Cardedeu, esclar, sóc una enamorada de Cardedeu. I clar, em feia molta il·lusió representar el meu poble arreu per on anés. No? I ara el meu país, clar, així és impossible pensar-ho des de pubilla de Cardedeu o de la Granada, no, no t'entra, eh? I una mica l'entrevista va ser això, parlar amb mi concretament. Van haver-hi noies que els van enfocar més de cara a qüestions més generals, no? Van preguntar sobre la guerra de l'ex-Iugoslàvia, coses així. A mi concretament em van parlar de què opinava sobre algun tema concret, un tema, van parlar del matrimoni, no sé per què. I llavors van parlar del poble, de la parròquia, una mica el que pensava jo sobre diversos temes. Em sembla que volies fer un missatge a la gent de Cardedeu. Sí, bé. Bueno, jo volia diferenciar una mica... a veure, el que és la pubilla de Catalunya. La pubilla de Catalunya no és... que m'anem de mirar jo. La pubilla de Catalunya no és una noia que se l'escull perquè sigui més maca o menys maca, perquè sigui... sinó perquè... i va molt arrelat amb el que és la pubilla antigament, la pubilla ara, amb el que... amb una qüestió més de comportament, de representar un país, no? Jo volia, el que volia dir és que... a veure, jo em sento... primer, clar, jo soc de la Granada, em sento representativa del meu barri, em sento representativa del meu poble, tot i que per qüestió de protocol he de portar únicament la banda de Catalunya. Em sap greu perquè a mi m'hagués agradat moltíssim poder portar la banda del meu poble. No pot ser, jo la portaré aquí, evidentment. El que jo volia dir és que a mi m'ha votat el meu poble. M'agradaria molt que, com a representant del meu poble, el poble em fes costat. Jo sóc la vostra representant, i vosaltres formeu part del poble, jo represento vosaltres. Sense vosaltres no represento res. A part, represento el meu país. No sé com ho faré, ho intentaré fer bé, no? I també volia dir que abans de sortir a pubilla de Catalunya havia pensat de fer una xerrada amb les noies de Cardedeu, bàsicament, i en general, per qui volgués, per parlar una mica d'això de la pubilla, promoure una mica de cara a tothom, sobretot a les noies. I havia pensat, doncs, de convidar la pubilla de Catalunya, però clar, em convidaré a mi, no? Perquè m'agradaria molt que tota la il·lusió que pugui sentir jo ara i tot el que jo pugui representar ara també tingui l'oportunitat de representar-ho a altres noies del poble i sentir aquesta il·lusió i de ser representatives del que som, no? La dona catalana i... si pot ser de Catalunya, millor, però si no, del nostre poble, que en podem estar ben contents.
Llibres i roses al centre del poble. Avui recuperem les imatges de Sant Jordi de 1995. Recordarem quins van ser els llibres que més es van regalar aquell any. Llibres com cada any n'hi havia per triar i remenar. Els llibreters van oferir una selecció variada i abundant. Les últimes novetats, acabades de sortir de l'editorial, els premis més recents, però també títols menys famosos i autors menys afamats. Amors, desamors, aventures, cuina, assassinats, filosofia, el rei lleó i els 101 dàlmates. Cap d'ells va voler perdre's la diada del llibre. Li han regalat la rosa? Sí, els meus nets. I vostè ha comprat el llibre? També pels nets. I la rosa? Ja la tinc. Has comprat llibres? Sí. I la rosa? Oh, la rosa ha arribat, com sempre, a primera hora, puntual, puntual. A primera hora del matí. I el llibre, ha anat a comprar llibres? Ara, mira, ara ho hem fet, ara, perquè un matí hem anat a veure la fira aquella que hem fet d'antiguitats i ara hem aprofitat per venir a comprar el llibre, que els tenim. Quins llibres han comprat? Hem comprat un que és per una nena francesa que tenim a casa i hem comprat un llibre de la comarca del Vallès Oriental, que he suposat que li agradarà. Després hem comprat aquell, com es deia, ara no me recordo, catalana, te l'han recomanat per tu, i després hem comprat Gràcies per la propina. Estem amb Carme Clusellas, una autora local de Cardedeu, que l'any 91 va treure al carrer el llibre de Cant i Cantaires de la història de la coral cardedeuenca. Què ressaltaries d'aquest llibre? Primer de tot, que és un llibre que es va fer amb la voluntat mateixa de l'agrupació coral. Van ser ells qui van iniciar la idea i qui van iniciar també tot un procés de recollida de documentació per poder-lo fer, per poder-lo realitzar. Després em van encarregar a mi el que és la redacció i el text, i va consistir doncs en una feina de posar al dia tota aquesta documentació i escriure-la a manera d'història. I penso que és interessant perquè són 75 anys de la vida d'una agrupació, del poble, una entitat del poble, però que alhora també són 75 anys de la història de Cardedeu, i això és el que destacaria del llibre, que és una parcel·la de la història de Cardedeu. I el llibre, l'han comprat? També, a mi sí. El llibre també. Sí, espera, quin me n'ha comprat? Història de Catalunya, molt maca. Bueno, total, he començat avui, vull dir que... Has regalat la rosa? Sí. I t'han regalat el llibre? Eh? No. Què és això? Mira, perquè, no sé... No m'estimes. Heu regalat una rosa? No. Com és això? Perquè no tenim nòvies. I no us han regalat cap llibre? No. No m'estima ningú? No, no ho sabem. Us han regalat la rosa? No. No. Només quan hem comprat el llibre ens han donat una rosa. Però vosaltres heu comprat llibres? Sí. Ha comprat el llibre? Sí, ja m'ha comprat també. Ara ja ho tinc gairebé llegit, ja. T'han regalat la rosa? Sí. I us ha regalat el llibre? Sí, el llibre també. Sí, jo també, jo fent lo típic, anant al dematí a donar voltes i ara a la tarda aquí esperant que ens facin la Big Bang i amb la rosa i el llibre i tot lo típic. Jo també, jo igual que elles, per no ser menys. És una diada molt maca. He anat a la Fira dels Antiquaris i després he estat a casa meva pintant. Fins ara, per això vinc a aquesta hora. Ha rebut la rosa per això? Sí, sí. Clar, de rigor, però mira jo. Has comprat llibres? No, vinc ara a fer-ho, a les... Quina hora és? Quasi bé quarts de nou. Pues ara, i no sé. He anat a Llinars, però no, no hi havia res, jo vinc a Llinars. I era un desastre. I hem vingut corrents les tres cap aquí. Hola, Maurici. Molt bé. Hola. Bé. Bé. T'han regalat una rosa? La meva, la mare. La mare? I has comprat un llibre, tu? Jo, molts. Sí? Quin? Un de Terra Talents, un altre d'un nen i... Del teu. El tres del teu. Bé, bé, hem tingut força gent. Tot el dia? No ha sigut a ratos, s'ha notat que feien algun altre acte, perquè no ha sigut tant com l'any passat. S'està repartit en els dos dies? Sí, és que ahir també va ser un bon dia. Sí, ha sigut bé. Hi ha algun títol en especial que s'hagi venut més? Dels que estaven previstos, no. Vull dir, no ha sigut allò que el que teníem previst ha sortit, sinó que s'ha venut molt Les voces del desierto, El vals lento de Cedar Bend, que és de l'autor dels Ponts de Madison County, i Nuestro juego de John Le Carré, però el que estaven esperant que sortís molt no ha sigut tant com l'any passat.
Així s'ha celebrat un any més la Diada de Sant Jordi a Cardedeu. Roses i llibres han estat, sens dubte, els protagonistes.